Aquesta pel·lícula va sorgir degut a moltes adversitats, amb el Covid. El Covid va ser un dels impulsors, per sort o per desgràcia, no? A part d'altres coses, que ha estat un any complicat en molts sentits, i quan estàs en moments així complicats de la vida, doncs se t'acudeixen coses d'aquest tipus, no? Aquest tipus de bogeria, no? Fer una pel·lícula, per què no? Posats a fer, tots estem més disponibles, tenim més temps per pensar, per fer de tot. I aquí va començar la història, del no-res, com aquell que diu la cosa, no? Doncs la pel·lícula parla d'un senyor, d'un burgès descendent de l'aristocràcia francesa, que malviu amb la seva família en una casa, arruïnat, embargat, i viu entre dos mons, no? I es troba un dia en un albergue amb unes noies de ciutat, amb una tal Lola, que la coneix i l'indueix una mica a fer una ruta, a fer un senderisme, li recomana, diguéssim, què pot fer els dies de vacances que està per aquí, no? I a partir d'aquí comencen a passar tot tipus de situacions, de violència, que de fet, no podem fer spoiler, però en tot cas, ja ho direu veient. Preestrenem la pel·lícula a Camprodon senzillament perquè l'hem rodat íntegrament a la vall de Camprodon. A més, amb molta gent d'aquí, és una pel·lícula molt camprodonina, com dic jo, i crec que era la gràcia de fer-ho aquí, i jo vaig posar tot l'empeny per fer-ho aquí, abans que enlloc més. Al tema del repartiment tenim la Virginia Zaldívar, cantautora i actriu, com a prota, i la Victoria Jiménez, una actriu granadina, i jo mateix. I després tenim tot de personatges secundaris. Tenim a la Tanit, que s'ha encarregat de la càmera, del so i de la postproducció. I després tenim altres departaments de direcció de fotografia, direcció d'art, vestuari, maquillatge, Però bàsicament ho hem fet molt entre nosaltres. Ens hem repartit diverses coses entre nosaltres, no? La distribució de la pel·lícula se n'encarregarà la productora Catalana Films, que a partir de la preestrena ells començaran a enviar la pel·lícula en festivals i intentar entrar en alguns cines, dintre del circuit de cines del país.